Per tercer any consecutiu, la capital de comarca engega la campanya Ripoll per compartir. Aquesta consisteix a fer entrega als visitants d'un recull de xecs regal i vals descompte que podran gastar els comerços, restaurants i allotjaments de la vila. Els podran fer servir entre el 15 de setembre i el 15 de juny del 2023. D'aquesta manera es pretén desestacionalitzar i fidelitzar el turisme, una campanya que se celebra per primer cop fora de la pandèmia. I aquest any, doncs, un any en què el considerem ja fora de pandèmia, amb normalitat, i que també, doncs, fins ara estem rebent també molta gent. Ara comença la temporada forta, a partir del 15 de juliol, com tots sabem, doncs, fins al 15 d'agost és quan és el punt en què ens visiten més turistes de Ripoll, i per tant, doncs, bueno, com sempre, a finals de temporada, allà al setembre, farem la valoració, però en principi esperem, doncs, que sigui una bona temporada. Aquest any s'han adherit a la campanya 33 establiments, 4 més que l'any passat. Satisfets perquè, de fet, des de Turisme i des de Comerç, des de la pròpia Regidoria de Projecció Econòmica, totes les campanyes que anem posant a sobre, doncs, i que fem partícips a tots els comerços, la veritat és que tothom s'adhereix fàcilment a qualsevol de les campanyes que estem fent. N'hi ha que per ells són més interessants unes o les altres, no? Però estem contents, doncs, perquè la gent participa i té ganes de fer coses, no? I de que tots plegats puguem fer coses. Els vals s'entreguen dins un llibret format per una postal per tal que els visitants puguin enviar-la a amics i familiars per continuar compartint Ripoll.